Molt bon vespre, tingueu tots. Aquest és suposo que el primer vídeo que faig. Però m'agradaria ensenyar-vos, perquè m'ha cridat molt l'atenció. Google aquesta tarda ha actualitzat el seu teclat. Fa un temps van actualitzar el teclat català per poder escriure amb gestos i tota la pesca, però han implementat una cosa que m'ha cridat molt l'atenció. Jo, per exemple, tinc català-anglès configurat, puc escriure en anglès i automàticament em reconeix que estic escrivint anglès i m'utilitza el diccionari. En català passa el mateix. Però, si veieu aquí dalt, si jo vull buscar aquesta cara d'aquí, per exemple, aquesta cara d'aquí dalt, que és una cara rient, provem d'escriure rient. Només escriure R-I no apareix res. Però la cosa és que, per casualitat, he començat a escriure M-E i dic, hosti, i li hauran posat a la icona de la merda. Doncs sí, escrivim merda i és l'única icona que es queda. Però clar, això m'ha cridat molt l'atenció perquè poso caca. Com és que el dispositiu em vol mostrar una ampolla de cava? Em sembla una cosa superútil i m'encanta que estigui en català. Google, moltíssimes gràcies. Però, ostres, tio, ja que ens hi posem? Vull dir, és que no té cap sentit. En casos com aquest, veieu aquesta icona d'aquí, no? Si escrivim fantasma, no troba res. Troba la primera icona, que suposo que vol dir fanal. I quin altre nom pot tenir aquesta icona? I busco esperit. Començo a escriure es, em troba coses de l'espai. Total, que em sembla una bona iniciativa, però em sembla un cas molt curiós de la traducció al català de les aplicacions. I ja està, només volia parlar d'això. Espero que us hagi sigut útil. Passeu una vegada us trobeu confosos per aquest teclat de Google. Que vagi bé!